El 2014, la que és l'actual líder del Partit Popular, Isabel Bonich, va aprovar l'actuació territorial estratègica d'Alcoi Innova. Aquesta figura, l'ATE, és una forma jurídica que agilitza obres que en el seu moment es consideren estratègiques i així suavitza alguns dels requisits burocràtics. Però ara, gràcies a la feina dels grups ecologistes com la Colla Ecologista de la Carrasca i Salvem l'Aqüífer del Molinar, els tribunals han declarat nul·la l'ATE d'Alcoi Innova a la zona de la Canal, perquè l'avaluació ambiental, tal com ja així diu la sentència, és sense cap dubte insuficient. I què significa això? Bé, primer que la Canal, tant com així apunta la sentència, sí que hi ha un risc mediambiental alt i que no es va avaluar en el seu moment. I segon, que això indica és que Toni Francesc, al febrer de l'any passat, va mentir quan afirmava, i cite textualment... A dia d'avui han parlat amb claredat i han determinat que l'actuació territorial estratègica d'Alcoi Innova s'ajusta a dret, s'ajusta a la normativa legal i, per tant, continua amb el seu procés. Això va ser en una roda de premsa que va fer, que va ser també altament alabada per el seu soci de govern, Jorge Sedano. Què demanem des de Guanyar Alcoi? Demanem que s'elimine qualsevol tipus de rastre del Pla General Estructural d'aquesta ATE perquè, tal com diu la sentència, aquesta ATE és nul·la de ple dret. I què demanem també? Que es deixi ja de parlar d'un polígon a la Canal i que, ja que els tribunals consideren que és inviable per la seva afecció mediambiental, i que el govern es posa a treballar en la recerca d'alternatives perquè Alcoi Innova siga una realitat i que es plantegen alternatives serioses, que això és el treball que ja s'hauria d'haver fet des de fa molts anys. Aquesta sentència el que demostra és que era un desig d'uns pocs i no una necessitat col·lectiva.